Benvinguts al Gran Teatre del Liceu. Soc Pol Avinyó i us presentaré Manon Lescaut. Aquesta òpera va ser el primer gran èxit de Giacomo Puccini. Una història passional que acaba esdevenint un amor fatal. El Liceu estrena una nova producció dirigida per Davide Livermore que ambienta l'acció a mitjans del segle XX a Ellis Island, als Estats Units. Ara us presento els personatges principals. L'acte primer veiem un grup de joves estudiants que s'estan divertint, entre d'ells Renato de Grier. Apareix Manon, una vella jove, de qui de Grier s'enamora immediatament. Ens assabentem de que Manon té un altre destí, que és marxar amb Geronte di Ravoir. Ens trobem al luxós apartament de Geronte. Manon ha abandonat a de Grier i se n'ha anat amb el vell, qui li permet tots els luxes que ella desitja. Apareix el germà de Manon, qui li porta una sorpresa, ve acompanyat de de Grier. I aquí es produeix un dels millors duos d'amor mai compostos per Puccini, un duo ple de frases plenes de lirisme, plenes de seducció, que es llencen tots dos amants. En aquest moment, Geronte apareix, veu l'escena i, ofès i emprenyat, marxa. Però la frivolitat de Manon fan que ella vulgui recollir les joies, cosa que permet que el vell Geronte li hagi donat temps d'avisar a la policia i s'enduguin a Manon a la presó. Ens situem a l'acte tercer, al port, i veiem com Manon Lescaut està a punt de ser deportada al costat d'un grup de prostitutes. Finalment, els mariners el deixen pujar i poder fugir amb Manon. Arribem al final de l'òpera. Aquestes frases són el preludi d'una de les àries més memorables que mai ha compost Puccini per soprano, Sola, perduta, abandonata. Serà capaç de Grier de tornar amb ajuda i poder salvar Manon? Això, al final de l'òpera, el descobrireu el dia 16 de juny al vostre municipi.